senyors, molt bona tarda a tots. Gràcies per la vostra companyia. Agrair a la regidora, a la Nuri Moreno, que ens acompanyi i presideix aquesta taula. Procurarem començar de l'hora en punt perquè es perllongarà, donat que tenim una pel·lícula i pugui haver-hi una mica de debat, doncs anirem amb la màxima rapidesa possible a efectes que puguem estar tots fins al final. L'Antonio presentarà a continuació que ha sigut els fets de la pel·lícula que veurem a continuació. Antonio, endavant. Hola, sí. Bueno, sí. Bueno, gràcies a tots per venir. Veig moltes cares conegudes, molts ferroviaris de tallers, de factors, maquinistes, taquilles, serveis auxiliars. Gràcies per venir. I a tothom. Bueno, jo no volia, i sobretot als familiars dels deputats i represaliats, gràcies per venir. Jo no volia fer-lo aquest any, ho volia fer, ja ho he dit aquest matí, ho volia fer l'any que ve, és el 75 aniversari, però una persona que amb molta empenta, amb esprit jove, de 85 anys, Enrique Bonamusa, em va dir: Antonio, tens que fer-lo aquest any perquè és molt important i ho tens que fer. I demano un aplaudiment per Enrique Bonamusa. Bueno, com va dir un escriptor fa molts anys, en Carles Costa, fa molts anys, va dir: Mataró és una ciutat de burguesos i proletaris. No? I estem acostumats a fer homenatges a les elites, que està molt bé, està molt bé. Però que de tant en tant es facin homenatges i a la memòria històrica a gent, a treballadors que han estat perseguits per les seves idees i pels seus drets, també està molt bé. I que siguin ferroviaris i que això que es faci per primera vegada a Catalunya, a Mataró, també està molt bé. Bueno, dins d'aquest acte, bueno, enquadrat dins del 174 aniversari, es projectarà el documental Los hijos del hierro, que el referent i el responsable intel·lectual i coordinador de documental el tenim aquí, és Miquel Muñoz Rubio, que és el responsable també de l'arxiu i documentació de la Fundació. La Fundació és un patronat que hi ha 13 entitats, estan les companyies ferroviàries, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, Ferrocarrils de Mallorca, el Metro de Barcelona també està aquí, Renfe, Adif, el Metro de Madrid també està, fins 13 entitats. I es va fundar l'any 1986 per Ramon Buxadors, que va ser un president català de Figueres. No? Aquest acte és el primer que es fa a Catalunya. És el primer documental que es fa sobre la memòria històrica dels ferroviaris. Relata la dramàtica situació que van viure les famílies de milers de treballadors ferroviaris que van ser sancionats, acomiadats, traslladats de residència, desterrats forçosos o a l'exili. Molts d'ells van ser condemnats a presó o inclús la pena de mort a tota Espanya. Hem tingut la gran col·laboració en tot moment de la Fundació i bueno, sembla que ens han demanat que, bueno, avui és el 174 aniversari, avui també han signat ell com membre del cicle històric ibèric, no? Ferroviari, ha citat un conveni amb l'Ajuntament per fer un congrés mundial l'any que ve del 175 aniversari, un congrés de memòria i de documentació ferroviària. Enhorabona. Ens ha demanat que millor podem participar d'una manera i nosaltres estem oberts a participar també. Aquest acte no és un acte polític, és un acte d'identitat històrica, per
contribuir a recuperar la memòria i per fer un homenatge als ferroviaris que van ser represaliats pel franquisme, el mateix que la memòria històrica en general. Hem de recordar que la llei de memòria històrica va ser, que va fer Rodríguez Zapatero el 2007, va començar a que es poguessin recuperar i a saber on estaven les restes dels familiars i que la gent tenia dret a tancar el dol. Es van fer 13 lleis també autonòmiques i es va començar a fer un cens tant a Catalunya, un cens de genètica, tant a Catalunya com va dir Miguel també a Navarra, no? I es demanava també que es tenia que fer un banc de genètica a nivell estatal, qüestió que s'està fent ja. Aquest és el camí que les institucions i les administracions tenen de donar els recursos necessaris perquè es faci. Es calcula que hi ha més de 4.000 fosses comuns, hi ha al voltant de 100.000 persones desaparegudes a tot l'Estat i 525 fosses a Catalunya. L'any 2011 es va trobar la que es va conèixer com la fossa dels ferroviarios a Gomil d'Izan, Aranda de Duero, Burgos, que decenes de ferroviaris afusellats i un religiós de l'Orde Franciscana, que es deia Emilio Revilla, un cura rojo que li deia, que denunciava la fam i la misèria que patien els camperols i els pallesos. Els ferroviaris va ser un dels col·lectius amb més consciència social, i hi havia dos grans sindicats. Ara hi ha més, però hi havia dos grans sindicats, que eren el Sindicat Nacional Ferroviari, que era de l'UGT, i l'alternatista, que es deia Federació Nacional de la Indústria Ferroviària. Tenien 30.000 afiliats cadascú d'ells, van ser reduïts a la mínima expressió i van quedar només unes desenes. Els seus militants van ser represaliats, encarcelats, acomiadats i sancionats. Donarem després unes dades generals de números sancionats i represaliats que van començar amb les empreses ferroviàries privades. Les quatre companyies van ser la companyia del Nord, la companyia de MZ amb la seva xarxa catalana, la companyia de la Ferrocarril de l'Oest i la companyia de Ferrocarrils de Andalucía. Els treballadors d'aquestes companyies van patir processos de depuracions i depressions i van continuar quan van ser nacionalitzades per l'estat ruïnós de la guerra, després de les infraestructures, no? De les vies, les estacions, les vies, els túnels, amb la creació de Renfe. Un exemple va ser, ja ho dic també aquest matí, el túnel de Montgat, que abans de la guerra tenia 8 metres més de llargada i després de tantes bombes que se van llançar, ara va quedar amb 8 metres menys, no? Van ser 82.381 ferroviaris que el franquisme va reprimir, i el ferroviari era un sector que era temut pel franquisme i els golpistes contra la república. Els ferroviaris tenien una pressió molt alta, com he dit, i eren essencials per ser estratègics dins de la guerra i molt combatiu i dels més mobilitzats políticament. Tenim clar que tenien que anul·lar-los amb repressió i depuracions. Van fer llistes negres dels treballadors, els que tenien que reprimir per la seva valentia de ser leals al govern legítim de la república i per la seva participació de la guerra. Aquí tenim Andrés Camons, el company d'Andrés Camons, que l'avi seu, que agraïm la seva presència, va ser afusellat a Mèrida, on va matar molts ferroviaris, que era de la MZA. També un parent seu i de l'avi, que tenia 21 anys, era d'una agrupació de pallesos camperols de l'UGT, i segons el fons de l'arxiu documental de la Fundació Pablo Iglesias, el va matar també al front de Teruel. El pare d'Andrés va ser revisor d'aquesta línia, la línia de Barcelona, Mataró, Porbó, també, i després va ser cap d'interventors també. Quan es va jubilar, es va dedicar a cos i ànima a fer 4 llibrets que va entregar l'arxiu de la memòria històrica del poble de la Roca, on era l'alcalde de Salvador Illa, el 2007, i d'aquesta manera ell, que va patir totes aquestes conseqüències familiars, es va sentir més aliviat. En aquesta foto del depòsit de reserva que veiem de tant en tant, hi ha uns quants familiars i represaliats com Santos Galindo, que tu també el coneixies, va ser company de meu pare, molt jove, que estava al taller de la base de reserves de Sant Vicenç de Castellet, va passar després a ser interventor, va néixer a la presó
sa mare estava a la presó, el seu pare estava desaparegut, va morir, encara que tenen vius dos germans que tenen 90 i escaig anys a Manresa. Hi havia qüestions, que no es parlaven a casa, a casa meva no es parlava. El meu pare, per exemple, fins un any abans de jubilar-se, no em va dir que el meu avi ho havia passat molt malament. I em va dir, jo estic a la Renfe, a l'Hospital meu, com a hijo de rojo. No? Clar, després, quan l'any passat em van convidar al documental que van, per primera vegada es va fer el juliol de l'any passat, i em van dir com tenia que buscar les dades, vaig veure que el meu avi el van desterrar, com molts familiars van desterrar d'on hi era tota la família a Manresa, no? I per això vaig conèixer jo a Manresa. També, bueno, l'actual cap d'estació de Mataró, també la Paloma Vázquez, també l'avi la van desterrar a Blanes, també. Ho estem buscant, però bueno. I també aquí, bueno, familiars o amistats de Carmen Ortega, que el tenim aquí davant. També hem vist que a Guadix també havien deportat, havien sancionat i havien acomiadat a l'amistat familiar que m'havia dit, i el van tornar fent declaracions jurades, perquè van fer declaracions jurades 90.000 ferroviaris, i tenia que buscar avals per poder entrar a la Renfe una altra vegada, per poder entrar a l'empresa. Els que van sublevar van organitzar un aparell repressor de la declaració, es tenia que demostrar que no eren culpables, van fer una llei de responsabilitats polítiques, el 39, que va recondir tot el que tenien abans les empreses privades. Es tractava de posar tots aquells que havien tingut qualsevol relació política amb els enemics del moviment nacional, amb un catàleg de represàlies segons la gravetat estimada, que anaven des de la inhabilitació absoluta o especial per treballar, el confinament, el desterrament o la pèrdua total dels seus béns, que si tenien fins i tot els seus descendents en casos de diguéssim d'edat. Tots els ferroviaris se'ls considerava una presumpta culpabilitat, que només es podia lliurar si superaven un procés d'investigació, i ocultava tema als tribunals depuradores que es van crear per les companyies ferroviàries per cada grup professional. A prop de 90.000 treballadors van haver de presentar una declaració jurada i s'havia de posar la relació que havien tingut amb els partits pretopopulistes. També va existir una repressió de gènere. Les dones que eren obligades, que cobraven menys, i eren obligades quan es casaven a deixar l'empresa. Bueno, i després del documental, com homenatge a través de la línia Barcelona-Mataró a Blanes i no n'hi ha Figueres i Portbou, posem a la pantalla tots els noms que bueno, van estar depurats i que bueno, he detectat que hi ha molt menys centenars, he detectat aquests 200, i posarem nom i cognom des de Mataró a Barcelona els que van estar depurats i represaliats. I ara dono la paraula al company Miguel Muñoz perquè es dediqui unes paraules. Gracias, Antonio. Bueno, yo solamente quería señalar dos cuestiones, lo más importante es ver el documental, y la primera es explicar un poco por qué se hace este documental, porque tiene una motivación que yo creo que es importante que se conozca. En el año 2002 iniciamos desde la Fundación un trabajo sobre este tema, que nos planteamos la necesidad de recuperar la memoria de todos los trabajadores y todas las trabajadoras que hayan sido represaliadas por el franquismo, y bueno, cuando después de muchos esfuerzos conseguimos, gracias a la ley de memoria histórica de Zapatero, unas subvenciones que nos permitió elaborar un primer censo de todos los trabajadores y trabajadoras que habían sido depurados. Este trabajo lo acabamos en el 2011 y lo entregamos a la Renfe con el objetivo de que Renfe tomase
esta decisión, porque el trabajo había sido encargado por el Consejo de Administración de Renfe en diciembre del 2004. Luego el Partido Popular, obviamente, paralizó todo el proceso y además también nos depuró a todos los que habíamos estado trabajando en el asunto. Y no digo tal como ocurrió, ¿no? Y cuando llegó el nuevo gobierno, después de la moción de censura de Pedro Sánchez, el ministro de Transporte, Luis Ábalos, me preguntó sobre este tema, le expliqué lo que había ocurrido y me pidió que le dijera qué es lo que había que hacer. Y entonces le propuse una serie de actuaciones pensando que, bueno, que como mucho pues, nos encargaría una o dos, y nos encargó todas. La más importante de todas ellas fue reunir en una sesión conjunta al Consejo de Administración de Renfe y Adif para que tomasen esta decisión. Lo hizo. A esta reunión asistieron cerca de 100 familiares de represaliados, y bueno, por mi motivo, y muy importante desde el punto de vista simbólico. El acto acabó inaugurándose una escultura en la estación de Atocha en memoria de los trabajadores y las trabajadoras, y bueno, pues, digamos que se cerró un ciclo que se había iniciado unos años antes. Y dentro de este conjunto de actuaciones estaba hacer el documental. Las otras fueron publicar una tesis doctoral sobre esta materia que hizo un compañero, que es el director del Museo del Ferrocarril de Madrid. Otra fue hacer una web, que está disponible en la red y dedicada a este asunto que podéis ver. Y pues, entre ellas, pues, repito, estaba el documental. Hicimos un trabajo de investigación sobre este asunto que seguimos manteniendo vivo, ¿no? Ni mucho menos hemos trabajado. El siguiente paso que vamos a dar, muy reciente, es que la Secretaría de Estado de Memoria Democrática nos ha concedido una subvención para iniciar una investigación sobre la represión de las mujeres ferroviarias, porque consideramos que es un tema que hay que trabajar por muchas razones, y tampoco creo que sea necesario explicarlo, ¿no? Y bueno, estaba el documental. Entonces, yo me encargué de hacer el documental, es decir, de hacer las entrevistas. Bueno, lo único que quiero decir es que el objetivo que nos marcamos, que marqué, fue escuchar a las víctimas. Es decir, los historiadores, los políticos, pues nos hemos dedicado a explicar lo que ocurrió. Esta es una tarea que hay que hacer, evidentemente, ¿no? Explicarlo, ¿no? Pero también hay otro ejercicio que es distinto y que es muy importante, que es escuchar a las víctimas, porque una de las reivindicaciones, o de las tampoco reivindicaciones, porque la víctima no reivindica, pero una de los ruegos que hacen es que se les escuche. Y bueno, eso es lo que hemos intentado hacer en el documental. Lo que pasa es que este ejercicio de escucha, que es un ejercicio muy complejo y muy difícil, porque es contiene unos mecanismos muy distintos a lo que es la explicación o la investigación, hubo que contextualizarlo, ¿no? Para que tuviese una cierta explicación histórica, ¿no? Y es lo que el documental, bueno, pues más o menos desde el punto de vista narrativo, trata de hacer. Bueno, tampoco quiero añadir mucho más. Para mí ha sido un ejercicio muy intenso desde el punto de vista emocional, porque no llegué nunca a suponer que me iba a impactar emocionalmente como lo hizo. Y eso que yo soy víctima del franquismo. Mi abuelo era militante del PP y del PSOE, fusilado, mi abuela fue encarcelada, y siempre hablo por ello y siempre lo tengo presente, pero aún así, bueno, realmente tuvo mucho impacto. Y es una experiencia que me ha hecho ver mi trabajo como historiador y mis interpretaciones de la verdad radicalmente distintas, haciendo hasta ahora, ¿no? Porque de alguna manera la explicación que hemos hecho de las víctimas ha tenido algo de ejercicio de silenciación, es decir, de un poco de lo que ha ocurrido, ¿no? Y bueno, pues eso es un poco lo que vivimos, todo lo que los hicimos. Hemos tardado 2 años en hacerlo, hemos estado durante 2 años trabajando, y bueno, hemos intentado hacer máximo respeto posible a todas las personas que hemos investigado, que hemos entrevistado y que pueden participar. Y nada más, espero que
ustedes, que os interese y que sobre todo pues, os permita ver algo que hasta ahora pues, podía haber resultado oscuro o lo mismo. Y nada, muchas gracias al Ayuntamiento, a Antonio, al Círculo Miguel Viada y a todos vosotras, todas vosotras y a todos vosotros por haber acudido. Nada, muchas gracias de corazón. La documental que ha durat uns 50 minuts. Sí. No? I donar gràcies de que us heu venit. Gràcies. I a passar. Senyores i senyors, gràcies. A continuació, si algú de vostès té alguna pregunta per fer, tenim els que són grans intèrpretes d'aquesta pel·lícula que hem acabat de veure, us poden respondre les preguntes que creieu dients. Si algú vol preguntar alguna cosa, sí. Bé, bona tarda. No, més que preguntar, són dos apunts que m'agradaria fer. Una, felicitar els autors d'aquest documental, d'aquest reportatge que han fet aquí el senyor Muñoz, crec, i els que hem col·laborat, que em sembla que és molt interessant que ho coneguem. I la segona punt que volia fer era, s'ha anunciat, l'Antonio Orente crec que ho ha dit, que aquest acord, que és aquest conveni que s'ha signat, sembla avui, per celebrar un congrés ferroviari a nivell mundial, si ho entès bé, a Mataró, oi? Sí. Doncs felicitar els responsables d'aquesta iniciativa, que crec que són molt bo per la ciutat, com el ferroviari, evidentment, i en tot cas si podeu explicar una cosa més d'aquesta idea. Sí, però puc explicar més el Miguel Muñoz, que també és membre d'aquesta associació. Se ha firmado un convenio entre el Ayuntamiento y la Asociación. Se ha firmado un convenio entre el Ayuntamiento de Mataró y la Asociación Ibérica de Historia Ferroviaria para celebrar aquí el año que viene el noveno Congreso de Historia Ferroviaria. Esta asociación heredó esta actividad de la Fundación de los Ferrocarriles Españoles en 2015 y teníamos una asignatura pendiente con Cataluña porque la historiografía ferroviaria española nació aquí. La Escuela de Historiadores Catalanes que se han dedicado a la historia ferroviaria es muy importante en Cataluña y bueno, teníamos que hacer un congreso y bueno, lo hemos convocado aquí y la idea es rendir un homenaje a esta escuela y la sesión central del congreso va a tratar precisamente de esto, de la historia ferroviaria catalana y de la contribución de esta escuela que historiador más significado a Jordi Nadal, cuya contribución no solo fue fundamental para la historia ferroviaria específicamente, sino para la historia económica de España, ¿no? Por el papel que le atribuyó el ferrocarril. El congreso se celebrará dentro de un año. Ahora están abiertas las convocatorias de comunicaciones para todos aquellos que quieran enviarlas. Hay una página web ya publicada que se publicó ayer precisamente. Y nada más, esperamos que salga con el mayor éxito posible porque es nuestro deseo. Nosotros con estos congresos lo que tratamos es de avanzar en el conocimiento de la historia ferroviaria española e internacional, en este caso catalán. Y este es nuestro propósito. Bueno, y dir también que aquí en Mataró hem detectat dos persones que van estar depurades, represaliades, Juana Guillén, Antonio Sala, Jaume Prat, Juan Valls, Antonio Coll, José Arnau, Jaime Serra, Joaquim Barceló, que és l'avi d'un company del centre també de Miguel Viada, històric, Juan Roig i Josep Ripoll. I més endavant, fins a Vilassar, Joan Josep Buda, Joan Batista Solves, José Mur, i a veure si puc baixar això. Aquí està.
sobretot vull dir el Masnou, Antonio Benito, que va ser represaliat, i el seu fill l'any 70 va ser apallissat a les sòtanos de Via de Tana i el van matar perquè va ser sindicalista d'un banc. Allà és el Masnou, estava com Joan Bosch i Pedro Llo i res més. Dir també que l'amic Enric Pons, el pare va estar al camp de concentració de Miranda, que és un camp de concentració que va estar entre l'estació i el riu. Aquest camp de concentració van tancar 1947, després de les protestes de l'ONU i del Vaticà, i quan va veure Franco que havia guanyat els aliats. Bueno, i si algú no pregunta més? Sí. Aquesta llista els aliats del Vaticà? Sí, ho hem detectat, hi ha molts més, però hem detectat d'entrada, hem volgut fer un homenatge a 200 persones entre Barcelona i Portbou. Si interessava alguna expressió? Sí. Bueno, no, nosaltres representem l'únic mort que veig aquí, que és el de Caldetes. Si tires una mica més amunt... Sí. Bueno, Caldetes, sí, hi ha una qüestió... sí. Hi ha Carmen Rovira... Salvador Molins Carreras. I Salvador Molins Carreras, que era un factor de Caldetes que va bombardejar l'estació i va morir. Va portar a l'hospital de Mataró, li van fer una placa i va morir aquí a Mataró. Perquè també l'important és que aquest home, diguem, això va ser el gener del 39, sí. Quan no sé quants republicans fugien caminant cap allà. Suposo que la majoria anaven caminant, sí. De vells, dones i nens, suposo, no ho sé. Llavors, clar, aquest home, per pudonor i per ser un funcionari correcte, va dir: jo no me'n vaig al refugi, en una cova de salmó, sí, per dir-ho així, sí. I m'estic apagant el canó, i llavors això va, ja te'l va portar la mà, no sé si m'explico què dic. Sí, sí, el pudonor de dir, vinga, si sí, estem sí, aquí, sí. Jo no me'n muevo, sí. I esto le provocó la, sí. La muerte. Jo, bueno, sí que li van fer una placa, com que va morir a la guerra i li van fer una placa que va morir també a l'hospital de Mataró. Llavors, clar, va deixar 5 fills. Va deixar vídua de 40 anys. De 35 anys i 5 fills. I de jubilació era patatero. Quisiera... Pot ser republicano. Que estos son los trabajadores que fueron depurados en Franco, sí, con una ley por la cual despidió a todos los trabajadores de la administración pública y les obligó a pasar un proceso judicial donde tenían que demostrar que no eran culpables. Y en este proceso judicial, en el caso del ferrocarril, pues aproximadamente de los 90.000 que lo pasaron, 30.000 fueron sancionados. La sanción más severa era el despido y luego había... Pero claro, no son todos los represaliados, porque hubo muchos que no pasaron la depuración porque o fueron asesinados en los primeros días, o fueron encarcelados, etc. Y o simplemente se exiliaron. Hay que tener en cuenta, pues, por eso le doy un dato, que UGT tenía aproximadamente unos 30.000 afiliados en lo que era el territorio que controlaba la República. Y el censo de militantes que se hizo después de acabar la Segunda Guerra Mundial, los corredores no llegaban a 500 más o menos. Es decir, muchos que de repente están apareciendo en las fosas porque muchos de ellos fueron asesinados al principio, o juzgados, fusilados, etc. Y todo eso todavía no lo conocemos bien. Una vegada pregunta més. Bueno, doncs, trobem per acabar la... Sí? Als conferenciants, a la regidora i a tots vostès, gràcies i molt bona nit.